xispa i a banda d'un animalet és matèria prima. Després es contem per què. Per cert, estem a Bocairent. Per conèixer les tradicions d'un poble cal dedicar temps i més d'una visita, però a vegades es té l'oportunitat de, en un matí, fer una ullada a les més populars. Això li ha passat a Mario Ortega a Bocairent, on s'ha fet per primera vegada una mostra d'oficis i tradicions. Estem a Bocairent, bon poble i bona gent. Així estan fent-se una mostra que el que fa és traure les tradicions d'este poble al carrer, així que anem a aprofitar i conèixer algunes. Una de les tradicions que podem trobar a esta mostra són els cabolos, però què són exactament els cabolos? Els cabolos són set caps de lo que es denomina de gegants i cabuts que formen part de la festa de Sant Agustí de Bocairent. Estos en concret són de 1956. Vols dir que són els mateixos cabolos d'aquella època, es conserveu encara? Sí, i conserven els caps i conservem el que són els 7 balls que tenen i una música pròpia del Dolçaina i Tabal que és pròpia d'ací de Bocairent. Sí, el que anem a veure ara és com dansen estos cabolos, que és el que fan a les festes d'estiu, ballar. Sí, ara en motiu d'esta mostra d'artesania i gastronomia el que hem fet és anem a oferir alguns dels balls dels cabolos per a tota la gent que ha vingut a veure la fira, que sàpien les nostres costums i les nostres tradicions. En el recorregut que els cabolos han fet pel poble ens hem trobat amb aquesta tradició, la del mataporc. Després se la contem. Continuem a la mostra de tradicions de Bocairent i una tradició d'ací de fa segles és la manta com a prenda de carrer, que és una tradició molt arrelada al poble. Sí senyor, és una prenda d'abric molt antiga, com bé has dit, que també té unes tècniques per a gastar-la, usar-la pel carrer. Vols dir que no és posar-se-la damunt i au, no? Una tècnica que seria, us la mostre molt ràpidament, mireu. Esta seria la manera més tradicional, que és quan hi fora una capa, quan estàs fent alguna gestió o alguna feina. Després estaria quan ja bufa el vent i tens que tapar-te millor, entonces és d'esta manera, que ja tens com si fora una bufanda i tens guants. Això és per dia de fred, eh? Per dia de fred i per la pluja el fas una caputxa. Fas una caputxeta on pots protegir-te de la pluja i de la neu. I això tota la gent de Bocairent ho sap? Sí, normalment sí, perquè clar, això ha passat dels avis, dels pares a fills, i és la manera de gastar i d'usar aquesta prenda d'abric, que és molt tradicional nostra. Escolta, ahí dins també tens un telar molt curiós. Sí, ahí tenim una curiositat d'un teler, que és una joia, i bueno, si voleu passem i la veureu. Vinga, anem a veure-lo. Bueno, este és el teler que estàvem anomenant i la particularitat més gran és que la van fabricar uns panaders de Bocairent que van canviar l'ofici de fer pa per fer, en este cas, tovalloles de cuina. I se'l van construir ells, el teler? Exactament. I entonces lo que van fer és aprofitar inclús peces de les màquines que tenien per elaborar el pa. Com per exemple el volant, que era de la màquina de pastar el pa, el dispar, que era de la pala del forn, i una de les coses que més m'ha llamat l'atenció són les peces que du la màquina de calques, que és el que dona el moviment per l'enlugament, que el van traure d'un piano vell que tenia l'àvia dels constructors. Aquestes són algunes de les històries i tradicions de Bocairent que hem conegut avui, però no es podem anar del poble sense dir paraula de l'herbero que es fa amb aquestes herbes de Mariola. Amb ell acabem esta visita a Bocairent. No se'n vagin de provar l'herbero de Bocairent. Anís sec, anís dolç i herbetes de Mariola.